primer revés a la voluntat de José Castro de continuar la instrucció del cas Palma-Arena com a jutge emèrit quan a partir del mes de desembre complesqui 70 anys i, per tant, s'hagi de jubilar. Avui els nou jutges que formen la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia han emès un informe oposant-s'hi a l'argument que la sol·licitud no s'adequa al que preveu la llei. Admeten que el jutjat d'instrucció número 3 està saturat i reconeixen que la prolongació de funcions a José Castro possibilitaria que continuessin les investigacions qui millor les coneix. Tot plegat topa, però, amb la llei orgànica del Poder Judicial, segons la qual un jutge emèrit només pot formar sala com a magistrat suplent en el Tribunal Suprem, Tribunals Superiors de Justícia, Audiència Nacional i Audiències Provincials. Per tant, el problema, segons el Tribunal Superior de Justícia, és que Castro hagi vinculat la petició de ser jutge emèrit només en la voluntat d'acabar la instrucció del Palma-Arena. Aquest informe no és vinculant. Ara el que té la darrera paraula és el Consell General del Poder Judicial. Passi, el que quedarà vacant serà la plaça de titular del jutjat d'instrucció número 3, a la qual poden optar els d'haver 5.000 jutges que hi ha a Espanya.